Bé, bon dia a tots, bon migdia a tothom. Avui, dijous, dia 13 de febrer, estem aquí per presentar-vos el que és un projecte que avui presentem, però que encara seguirà, que encara continuarem, com és el projecte de Sant Cugat del Racó. I bé, doncs hi ha tots els grups, hi ha 8 grups en tota la classe, que cada grup s'encarrega de fer una tasca. Per exemple, un grup fa un conte sobre Sant Cugat del Racó, un altre grup fa un codi QR amb un blog i un altre, per exemple, fa un joc de taula. I cada grup presentarà el seu treball i l'objectiu, diguem-ho doncs, és potenciar i tornar a conèixer el que és aquesta preciosa església, aquest preciós monument que té el municipi de Navàs. I bé, aquí tenim una maqueta de l'església que es caracteritza més aquesta església que té una planta de creu grega que té tots els braços iguals i el cimbori és totalment rodó. I bé, ara els altres grups acabaran d'explicar tot amb més detalls i bé. Esperem que us agradi. Aquests són el grup de la Gemma Soler, la Marta Marino, el Sergi Serra i el Ramon Vila i ens ensenyaran un conte que han fet de Sant Cugat del Racó, titulat Sant Cugat i el Drac. Nosaltres som el grup dels banquers i us explicarem una mica com vam fer el conte i us explicarem el conte. Introducció. Després d'haver realitzat la primera part i la maqueta, havíem de realitzar una segona part i entre tots els membres del grup vam decidir fer un conte. L'objectiu era realitzar un conte on hi aparegués l'església de Sant Cugat del Racó i un drac, i seria un conte infantil per nens d'entre 4 i 6 anys. Hi havia una vegada una església dins del municipi de Navàs. Tot estava molt tranquil fins que un dia de sobte va arribar volant un drac i es va apoderar de l'església. Era un drac enorme, ferotge i que escopia foc per la boca. Els habitants de Navàs estaven molt preocupats i van decidir anar a parlar amb el rei de Manresa per a demanar-li ajuda. L'alcalde de Navàs va haver de posar unes normes per a la seguretat de la població. La primera norma i la més important va ser la prohibició d'acostar-se a l'església. El drac es menjava tot allò que trobava, sobretot les vaques i les ovelles, que pastoraven per les terres del voltant. Un dia un pagès va arribar a casa seva plorant. La seva dona i el seu fill es van entristir. El pare els va explicar que el drac s'havia menjat tot el seu bestiar i no tenien de què viure. El dia següent, el nen es va preparar una motxilla amb un entrepà, una cantimplora d'aigua i una llanterna. S'estava preparant per anar a visitar el drac de Sant Cugat. El nen es deia Marc i vivia a la Pobla de Navàs. Havia de recórrer 5 quilòmetres per arribar a l'església. Seria un trajecte llarg per un nen de 10 anys. Però estava convençut que volia conèixer el drac i parlar amb ell. Va sortir de casa seva i va començar a caminar. Al cap de 3 hores va arribar al turó on es trobava l'església, a Sant Cugat del Racó. El Marc, espantat, va dir: "Que hi ha algú?" I Full va respondre la pregunta i, amb més valentia, va tornar a repetir la pregunta. Aquest cop sí, el drac el va contestar: "Qui s'atreveix a entrar a casa meva sense el meu permís? Soc el Marc, un nen de Navàs que venia a parlar amb tu. Què vols?" va dir, li preguntava el drac. Venia a dir-te que no m'agrada gens el que estàs fent. No està bé que et dediquis a menjar-te el bestiar de pagesos com el del meu pare. No tenim de què viure ara per la teva culpa i estem molt tristos. El drac, en sentir-se molt culpable, li contestà: "Tens raó, Marc, no pensava el que estava fent, però jo tenia que menjar per viure i, en veure aquelles ovelles i vaques que pastoraven soles, doncs me les vaig anar menjant mica en mica. Has d'entendre que això que has fet està malament. Si ens ho haguessis dit, entre tots els habitants del poble et podríem haver ajudat. Imagina't que entre tots els habitants de Navàs ens robéssim. Seria un caos total."
Molt bé, Marc, us recompensaré per tots els problemes que us he causat. El Marc, en acabar el diàleg amb el drac, va somriure. Estava feliç. No només havia salvat el poble de Navàs, també havia fet un bon amic. Havia conegut el drac de Sant Cugat del Racó. El dia següent, en llevar-se, el Marc, algú va trucar a la porta de casa seva. Ell, encara mig adormit, va obrir la porta i era el drac i li digué: «Què fas tu aquí?» «Ja et vaig dir que et recompensaria. Què toca fer avui?», li va dir el drac. El Marc, somrient, li va contestar: «Avui toca cultivar la terra». En 2 hores ja havien acabat. El drac, en abandonar-se que havia creat una nova amistat, li va preguntar si podia pujar sobre un ell i viatjar per tot el món. El Marc va trigar 2 segons a contestar, però finalment li va respondre amb un sí o no. El Marc es va acomiadar de la seva família i va començar el viatge. I si no volia